Has sortit a córrer, tornes xopa de suor i et mires al mirall pensant «Uau, he cremat un munt de greix». Però i si et digués que això és com pensar que has buidat el rebost només perquè s'ha evaporat l'aigua de l'olla? Quan sues, elimines aigua i sals minerals, no greix. Suar és només el sistema de refrigeració del teu cos. És com encendre un ventilador, no una foguera que crema greix. Vols cremar greix? Necessites activar el forn del teu cos en moviment, constància i una alimentació intel·ligent. Quan el cos necessita més energia de la que rep, llavors sí, va buscar greix com a combustible. T'ha passat mai de sentir-te culpable per no suar prou? O pensar que no estàs fent prou si no acabes xopa? Doncs deixa'm dir-t'ho clar, el teu valor no depèn de la suor. Depèn de com et cuides amb respecte i consciència. Comparteix aquest vídeo amb algú que encara cregui que suar és sinònim de cremar greix. I si vols cuidar-te des de la veritat i no des de la culpa, segueix-me per més curiositats saludables. El teu cos t'ho agrairà.